Fan por. Violents. Són violents. Són persones violentes. No poden fer una vida normal. A mi no m'agradaria tenir-los a la vora. No saps com sortiran o com reaccionaran. Són persones mandroses. Se'ls ha de fer tot. No poden treballar. Bueno, a mi m'afecta bastant lo que la gent digui, més aviat perquè veus que és un error, que no és veritat. El sempre que no podem sortir amb parelles, que no tinguin salut, que no tinguin una enfermedad mental o que són violents. Són coses que fan mal i que ho vius amb tristesa. Jo sóc artista i he estat vinculat a l'Associació d'Alba des del 2014. Em van posar una vegada que tenia esquizofrènia com a definició d'artista i per mi no és exactament el que és la realitat, no? Perquè que tinguis una malaltia no simbolitza que hagis de ser de tal manera o altra, perquè no significa res en absolut. Doncs als 13 anys vaig iniciar el consum de tòxics. Al principi era només un consum moderat, però de seguida es va convertir en un abús. Em preocupava que la gent m'estés observant, no? I m'estés d'allò. I llavors a la infantesa ho vaig passar bastant malament, bueno, a l'adolescència. És una obra que vaig fer a Panavegis, a Lituània, i per mi també té a veure sobre el que simbolitza la cara de la moneda que veiem amb una malaltia mental, el missatge que vull donar, no? Que és com a que només veiem una cara de la moneda però no veiem la resta, i és una mica això. Ja t'etiqueten i ja t'estan jutjant, t'estan prejutjant, t'estan valorant com ets sense conèixer-te, i jo ara em veig que sóc una noia que és estupenda, que faig una vida normal, que vaig a treballar. Hi ha vegades que me la feia jo mateix, era com un autoestigma, no? Que no volia que la gent em veigués o que la gent sapigués que tingués aquest problema. Els mites de la salut mental són persones una mica agressives, que no poden fer res, que no poden treballar, que no poden fer una vida independent, i bueno, la veritat és que si se'ls capacita prou amb habilitats i amb una feina adequada, ells poden fer una vida el més normal possible. Quan aquests casos surten a la premsa, són casos extrems en què no estan ni en seguiment mèdic ni en seguiment social, i llavors aquí hi ha afegits altres problemàtiques més de caire social, familiar, d'entorn, que no s'han treballat enlloc. Un dels problemes que tenim les persones amb problemes de salut mental és aquesta gestió que no sabem fer de les emocions. Són persones que són capacitades per fer moltes coses. No som una malaltia amb potes. Primer que tot, som persones.